Alcalá. A otros atletas más veteranos de Cataluña. Hola, aplaudiment per aquest senyor tan jove que veieu aquí amb aquesta gorra de color vermell que pregunta els de 5 cap a on van. L'indiquen, doncs, cap aquí. Fortíssim aplaudiment per aquest jovenet. Tota una demostració de salut, una demostració de que voler és poder i que l'esport és salut, fer esport és molt sa, fer atletisme, hi ha diferents maneres de fer atletisme, diferents maneres de prendre les curses, diferents maneres d'entrenar,